Bé, senyores i senyors, ho tenim tot disposat, ho tenim tot a punt per fer aquesta ballada conjunta de les colles, dels grups geganters que tenim avui aquí a la vila de Gironella. Permeteu-me que m'han dit que us digués una cosa, i és que aquest ball el dediquem especialment al Carles. El Carles és membre de la colla gegantera de Prat de Lluçanès. Amb el Carles li volem enviar, ha tingut un accident recentment, li volem enviar tota la força gegantera, li volem enviar tots els nostres millors ànims, desitgem que es recuperi ràpidament i tots els nostres millors desitjos. El Nocturn Blau, un dels temes clàssics del grup gegantès, una de les ballades clàssiques, va dedicada doncs al Carles. Així doncs, aquesta cançó, aquesta ballada va dedicada a tu. Moltes, moltes gràcies a tot el grup gegantès. Visca els grups gegantès de Catalunya. Aquesta cançó va dedicada, aquest tema, aquest ball va dedicat al Carles.